Doncs bé, el llibre que he triat és Espanya partida en dos, de Julián Casanova, i ja el seu subtítol resumeix el que és una breu història de la Guerra Civil Espanyola. I bé, per què el recomano? La Guerra Civil Espanyola va durar pràcticament 1.000 dies i durant aquests 1.000 dies van passar moltíssimes coses que han condicionat quasi bé la història present de l'estat espanyol. I bé, us animo a endinsar-vos en aquest llibre perquè d'una manera molt sintètica i amb una rigorositat i una literatura pràcticament perfecta descriu el que va passar durant